Rebeu de mans de Sa Majestat el Rei la vostra espasa. Regiment de Dragons i Cuirassers de Sant Miquel, disposeu de fer el jurament de fidelitat. Alceu la mà dreta fent el senyal de la Santíssima Trinitat. En nom de Déu Pare, jureu fidelitat a Sa Majestat el Rei? Sí, jurem! Soldats, en nom de Nostre Senyor Jesucrist, jureu defensar amb fidelitat aquest principat contra qualsevol enemic? Sí, jurem! Soldats, en nom de l'Esperit Sant, jureu defensar fidelment les constitucions, lleis i privilegis d'aquest principat? Artillers, en honor al rei, dispareu! Artillers, en honor a la bandera que representarà el regiment, dispareu! Les prescripcions i amb llicència de Sa Majestat us posareu vos i el vostre regiment a les ordres de les autoritats del present Principat i acudireu a prestar els serveis que s'us encomanin.
7:15. Feu el favor d'anar a casa del senyor Casanova, en nom del Consell de Cent, doneu-li la notícia i dieu-li que vingui a fer el jurament. Disposeu-vos, doncs, a efectuar el jurament. Senyor Rafael Casanova i Comas, jureu davant Déu observar i fer observar i si cal defensar de qualsevol enemic les constitucions, drets i privilegis de la ciutat. Senyors, juro davant Déu observar, fer observar i defensar davant qualsevol enemic les constitucions, drets i privilegis de la ciutat. Déu estigui al meu costat i m'ajudi a fer-ho. Així sia.